Hola, benvinguts a nosaltres. Avui hem assistit a l'homenatge del senyor Joan Vidal i Gayolà i entrevistarem el senyor Jordi Pujol, que ens parlarà una mica de com veu ell Sal. Home, jo no conec prou Sal ara per parlar. Mira, jo Sal conec de fa molts anys. Mira, ara fa 50 anys, quan vaig sortir de la presó, em van dir que no podia viure a Barcelona. I durant 10 mesos havia de viure fora de la ciutat de Barcelona, a 100 quilòmetres com a mínim, i vaig venir a viure a Girona. En aquell moment Girona i Sal estaven junts. Estava l'any 1962-63. I jo conec el Sal d'aleshores perquè venia, entre altres coses, hi venia perquè aleshores vosaltres aquí teníeu la presó. I justament jo un cop al mes, cada 3 dies havia de presentar-me a la policia de Girona, però un cop al mes m'havia de presentar al servei penitenciari, al servei de presons, que era aquí a Dejó, aquí a Sal. Estava allà, aquí, passava la via del tren, recordo el tren d'Olot, aleshores existia, passava al costat mateix de la presó també. Bueno, i aleshores era una població que no sé quants habitants devia tenir, però que en fi, era molt més petita que ara, tot bastant situada tota sobre la carretera, o sigui, un poble llarg més aviat, no? I no sé, potser tenia 6.000 habitants, no sé quants en tenia, i ara em sembla que té 30.000, no? Ara estem vivint en un altre Sal. Totalment diferent. En aquella època hi havia unes fàbriques que em sembla que no hi són, però el Com i Cros no. Ara ja és una biblioteca, hi ha una part... Continua i no sé què més hi havia, no? Evidentment no hi havia les instal·lacions esportives ni que hi ha ara, per exemple, això de les Bernardes no existia, estava tancat perquè era un convent, em sembla, no? Per tant, hi ha hagut moltes coses que han millorat a Sal, moltes. Ja s'ha fet el nou... s'hi va fer el nou hospital, no? L'hospital que es va portar. Sí. Ara, en canvi, el que passa és que el poble, com que ha crescut d'una manera molt desmesurada, doncs jo suposo, no ho puc saber ben bé, no?, que té problemes de cohesió. Ha vingut molta gent en poc temps i això sempre és difícil. Necessiten anys i el pas d'una o dues famílies perquè finalment tot es torni a recomposar, no? Doncs esperem doncs, que es pugui aconseguir aquesta cohesió de que hi ha molta població a Sal de diferents llocs del món. David, volies dir? Sí, que no tenim tota la nit i el senyor president, expresident de la Generalitat de Catalunya, doncs, també té altres compromisos. Jordi, doncs, tothom sempre et convida per parlar del passat, del que has fet, has deixat de fer, i bueno, jo crec que encara tens molt per fer i molt per dir, que és l'important, no? I per dir, el dir i el fer, també jo l'enclobo al mateix sac. Gràcies. Doncs des del present, en el context que vivim, ja no només la crisi econòmica, social, sinó bueno, doncs, tots els processos que, de diferents assemblees independentistes i de més, quin futur veus del nostre país? Jo tinc confiança en que el país anirà bé, però no podem negar i no podem enganyar la gent i no els hi podem dir que la situació econòmica i social que vivim es resoldrà en 6 mesos ni en un any. Potser es començarà, espero que es comenci a millorar, però tornar a una situació, diguem-ne, de tranquil·litat, trigarem més temps, entens? Però això... Senyor Jordi, ens perdones perquè sabem que tens que t'estan esperant. No, ens agradaria perdona. Continuar... No, perdona, però és que a la gent se'ls ha de dir la veritat, però també se'ls ha de dir que som capaços de sortir-ne d'això, entens? I ens sortirem, però no serà d'avui per demà, no serà d'avui per demà. Però en fi, ja hem de treballar, no? Ja hem de treballar. Bé, què em volies dir, tu? Això, que moltes gràcies per parlar amb nosaltres. Ens agradaria doncs, més endavant poder parlar amb tu més detalladament sobre tot el que penses en el futur. Mira, farem una cosa. Un altre dia, que per avui no tenim temps, eh? Però com que els problemes que hi ha, Sol és un poble que té problemes, no? Catalunya també tenim problemes. En Catalunya tenim problemes i les mateixes possibilitats, hi ha coses que van bé, m'agradaria explicar-vos-ho. Tenim ara més que mai una consciència de nació, de país i de ganes de ser respectat més que mai. Per tant, tenim
moltes preocupacions, però tenim horitzons, tenim possibilitats. Ningú es pensava fa un any que, per exemple, que el tema de reivindicació de Catalunya com a país pogués haver avançat tant. Per tant, jo us, i Sal té problemes. Per tant, jo us proposo una cosa, no ara, però un altre dia que vingui a Girona, per exemple, us avisaré. I aleshores prepareu un qüestionari sobre Sal i així, i tindrem una conversa més llarga. Però avui m'heu de deixar, perquè estic arribant tard a tot arreu. Moltes gràcies. Merci.